Bon dia. En primer lloc, moltes gràcies per la seva presència. Els hem convocat d'una manera un punt extraordinària. No és que no ho fem mai, de convocar-los, diguem-ne, fora del marc de les rodes de premsa habituals de després del govern de cada dimarts, no? però sí que aquesta és una convocatòria que té quelcom d'extraordinari. Els en donaré els motius i l'explicació. M'acompanyen, en primer lloc, per que en tinguin coneixement, el senyor Josep Martí, que és el secretari de Comunicació del Govern de la Generalitat, i el senyor Jordi Puigneró, que és el director general de Telecomunicacions, també del Govern de la Generalitat. De fet, el motiu d'aquesta convocatòria, que respon a aquesta situació, doncs, entenem nosaltres, d'excepcionalitat, pel motiu que els exposaré i pel motiu que tractarem o pels motius que tractarem, doncs respon de fet a una situació greu que posa en perill el futur de Televisió de Catalunya. I m'explico, perquè evidentment aquesta és una afirmació, doncs, encara que sigui amb condicional, que posa en perill o que podria posar en perill el futur de la Televisió de Catalunya, encara que sigui en condicional, no deixa de ser una afirmació que té la seva gravetat. I per tant requereix aquesta compareixença i òbviament una explicació. Sobre la base del que en podríem dir una qüestió d'aparença tècnica, tot el debat sobre el dividend digital i la qüestió de l'espectre radioelèctric i de com s'ocupa i per qui s'ocupa, etc., el govern espanyol ens ha comunicat que deixem d'emetre una part dels canals que emet Televisió de Catalunya. Sàpiguen que Televisió de Catalunya el que emet és, diguem-ne, gestionat o tutelat d'acord amb les lleis per part del govern de Catalunya. És a dir, qui és responsable dels canals o dels espais, millor dit, no? Si intentaré ser el més planer possible, perquè això té a vegades alguns aspectes de llenguatge un punt tècnic, no? Qui és responsable de tutelar, no? De gestionar des del punt de vista administratiu, des del punt de vista, per tant, doncs de legal, de cobertura legal, els espais radioelèctrics que tenim encomanats com a administració, és el govern. L'explotació, doncs, és la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, no? Per tant, des d'aquesta perspectiva, la responsabilitat de que a disposició de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, vol dir de TV3, doncs hi hagi més o menys canals, és evident que correspon al govern de Catalunya, no? Situar les coses així, diguem-ne, em semblava imprescindible aquest petit preàmbul, doncs això que els deia, sobre la base d'una qüestió d'aparença tècnica, de fet té un fonament tècnic, no? Que és com es distribueix l'espai radioelèctric, se'ns ha comunicat que s'ha d'alliberar, de fet, la meitat de l'espai que ocupa o que pot ocupar la Corporació Catalana dels Mitjans Audiovisuals. La meitat. De fet, teníem destinat, doncs, el que se'n diu tècnicament dos MUCs, dos blocs d'espais per emetre canals diversos, no? I un d'aquests dos se'ns diu que ja no el podrem utilitzar, no? Això ve, evidentment, com es poden imaginar, després de mesos, molts mesos, si convé després el torn de preguntes els en podem donar detalls, doncs de comunicacions, d'intents de negociacions per part nostra, de cartes que en alguns casos ni tan sols han estat respostes, no? I quan un arriba a la conclusió, no? De que per la via del que podríem dir, i de fet tocaria, no? d'una negociació, doncs, com correspondria a nivell d'allò que se'n diu la lleialtat institucional, no s'arriba ni tan sols a la possibilitat de poder, doncs, contrastar les coses i les decisions que es prenen, i a més hi veu, doncs, un acte d'unilateralitat que afecta especialment, doncs, només a Televisió de Catalunya, a la televisió pública que es veu a Catalunya, doncs ha de prendre decisions com la que prenem avui, que és fer-ho públic, és compartir-ho d'una manera clara, no només amb la gent del sector, que més o menys ja coneixia, doncs, d'aquest tipus de debats,
sinó, vista a més la comunicació que hem rebut, fer-ho públic amb la voluntat, òbviament, doncs, de combatre-ho. No pot ser una altra, no? De buscar les complicitats polítiques i institucionals que de ben segur necessitarem, perquè aquesta decisió que s'albira, a més, i el motiu de l'urgència també s'explica per això, doncs molt propera. De fet, hi havia qui ens va especular que el Reial Decret que imposava aquesta decisió es podia fins i tot haver pres divendres passat. Tot apunta que pot ser que es prengui aquest divendres que ve, per la informació que tenim, no? I per tant això també explica l'oportunitat de comparèixer amb aquesta immediatesa, no? Si es confirmés aquesta decisió, concretant un palet més, no? I perquè ens puguem, diguem-ne, entendre i fer entendre, de cara sobretot a tota aquella gent, doncs, que tot això no coneix amb el seu detall, hi hauria tres conseqüències, de fet, immediates, no? O la combinació de totes tres, mirin-t'ho com vulguin, no? El tancament de canals de Televisió de Catalunya, d'alguns dels seus canals, haver de renunciar a l'alta definició, que és una aposta estratègica de la nostra televisió pública i del sector audiovisual del nostre país, que si no hi ha alta definició és evident que no podrem ser competitius, quan tots els nostres competidors estan apostant per l'alta definició i, òbviament, tot el sector audiovisual, perquè això transcendeix, a més, l'àmbit de la televisió pública de Catalunya. Afecta també, òbviament, a tot el que és la producció audiovisual, que no és menor en el nostre país, no? Hi ha una aposta estratègica a favor de l'alta definició, en aquest sentit és evident i és conegut. Per tant, hi hauria opció d'haver de tancar canals, d'haver de renunciar a l'alta definició, que és el que ens ha de permetre aquest, diguem-ne, moment en què vivim des del punt de vista tecnològic ser altament competitius, no? I, òbviament, una tercera conseqüència seria el d'enterrar de manera definitiva la reciprocitat, és a dir, la possibilitat de veure, doncs, la televisió de les Illes i, eventualment, en la hipòtesi, doncs, que en un futur no massa llunyà, com alguns desitgem, es pogués tornar a veure un canal de televisió al País Valencià, doncs, la reciprocitat amb aquest canal de televisió del País Valencià. Tinc la sensació, i això ja és un comentari més a peu de pàgina, que aquesta decisió, diguem-ne, d'enterrar definitivament, que comportaria enterrar definitivament la reciprocitat, nosaltres necessitem espai per fer viable aquesta reciprocitat, no? Doncs no, diguem-ne, no està massa lluny dels càlculs que alguns deuen fer de cara a quin és el destí de determinades institucions des del punt de vista de resultats polítics i de restablir la senyal d'una televisió que no s'hauria d'haver tancat mai, com és el Canal 9. No? Els exposo això així perquè ens sembla que, vaja, és evident, no? Haver-te d'enfrontar amb una situació de tancar canals, de renunciar al que és la tecnologia imprescindible per ser competitiu com a televisió. I a més, aquest fet, si volen vostès, doncs, té més a veure amb la llengua, té més a veure amb la cultura, que és enterrar definitivament de per vida, doncs, la possibilitat de la reciprocitat, es mereix, evidentment, una exposició com la que hem fet avui i, òbviament, a partir d'aquí, teixir una estratègia que segur que haurà de ser diferent de la que hem seguit fins ara, perquè de la de fins ara no n'hem tingut cap més resposta que aquest unilateralisme de comunicar, i, escoltin, vostès ja poden anar començant a tancar, i des d'aquesta perspectiva, diguem-ne, esperem que la denúncia pública, juntament amb els contactes que establirem en els propers dies amb les diferents formacions polítiques, doncs ens puguin ajudar a frenar, a aturar aquesta decisió que, insisteixo, afecta, doncs, el cor del funcionament d'una televisió pública, com és el cas de la nostra, en un país on, a més, no ho perdin mai de vista, el que els diré, que és Catalunya, on l'oferta, doncs, televisiva en català és minoritària. Aquesta és la gran paradoxa, a més, no? La gran contradicció que lliga amb aquesta decisió. És a dir, aquesta decisió que farà o tindrà com a conseqüència també és encara ampliar més l'oferta amb la llengua castellana, que òbviament és una llengua molt potent i que per molts anys, no? Però si ara en aquests moments estem a l'entorn del 22, 23, 24%, doncs
la presència del català en l'àmbit de la televisió, com a conseqüència d'aquesta decisió encara reduiria més això. I això és evident que tots aquells que defensen el bilingüisme espero que en aquesta ocasió els tinguem al costat també. No? Tots els que defensen l'equiparació en absolut pla d'igualtat, que hi ha d'haver tant català com castellà, diuen ells, no? Doncs miri, aquí ara en aquests moments estem 22-23% de català i la resta tot en castellà. I ara encara volen, a més, menys català. Perquè aquesta decisió que estan a punt de prendre, per la informació que disposem, doncs afectarà especialment, pràcticament en exclusiva, doncs els mitjans, els canals que explota la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, vol dir Televisió de Catalunya. Bé, si hi ha alguna qüestió al respecte, evidentment m'acompanyen dues persones doncs, que en coneixen tots els detalls, i jo els hi cediria la paraula si fos el cas i si vostès ho consideren. Qualsevol pregunta estem a la vostra disposició. Sí, bon. Hi ha uns micros, us els aneu passant, com us vagi bé. Sí, bon dia. No, només era per concretar si això tirés endavant, quins canals afectaria o s'haurien de tancar i si això també afecta altres comunitats autònomes o només afecta Catalunya. Els canals, és evident que aquesta decisió no està presa perquè nosaltres estem fent avui això perquè això no passi. Una vegada a la vida ha de prendre determinades decisions, ha de fer determinats, diguem-ne, gestos i ha de prendre determinades iniciatives perquè coses que a més no s'aguanten per enlloc, perquè tampoc des del punt de vista tècnic això té justificació possible, doncs no s'hagin de prendre. Per tant, comprendrà que com que estem convençuts, determinats, que aquesta amenaça l'haurem de poder i la superarem, no anticiparem ara, diguem-ne, no, perquè llavors ja voldria dir que ens hem resignat i que estem disposats a que es tanquin canals de Televisió de Catalunya, que estem disposats a renunciar a l'alta definició o que estem disposats, diguem-ne, a renunciar definitivament pels segles dels segles, que diria aquell, doncs a la reciprocitat. Jo estic convençut que la reciprocitat, que ara no hi és, perquè ara uns per un motiu, els altres per un altre, no volen que es vegi ni TV3 a segons quins llocs, ni aquí tampoc els canals del País Valencià i de les Illes, del País Valencià per raons òbvies que vostès coneixen perfectament, però nosaltres aquest espai el tenim reservat i conceptualment és essencial tenir-lo reservat, perquè les coses, escolti, les coses canvien, i alguns voldrien que no canviessin mai. No? Per tant, com que creiem que aquesta situació, si no, no estaríem actuant ara aquí, no? No som una gent resignada, tot el contrari, no? Però busquem la complicitat i els suports que evidentment necessitarem doncs, per tombar aquesta decisió. El company li demanava també per quina era la situació de les altres comunitats i jo el que li volia demanar també era, clar, això es pot acabar amb un estira i arronsa, és a dir, hi ha espai per la insubmissió al final o en quin espai ens estem movent? Bueno, ara estem en l'espai primer, diguem-ne, d'inaugurar el que esperem que es correspongui amb una resposta doncs, política i institucional a l'alçada d'aquesta situació que tenim. No? Després d'intents, perquè nosaltres primer, abans de tot això, hem fet un nombre immens d'intents d'arreglar les coses doncs, per la via que normalment s'haurien d'arreglar. No? Quan arribes a la conclusió que això està encallat i que de fet ja et comuniquen que vostè vagi alliberant espai perquè allò ho donarem a vés de saber qui, doncs t'has de bellugar abans de que sigui massa tard. No? En la resta de comunitats autònomes tenen una situació diferent, entre altres coses doncs perquè, bueno, perquè les situacions lingüístiques en part també són diferents. No? Jo vull recordar que aquí gestionem allò que tècnicament se'n diuen tres MUCs, dos de públics i un concessionat, no? Que gestiona el Consell Audiovisual de Catalunya, i això ja va ser un acord de mínims en el seu moment. I la prova d'això que els dic és les dades que abans referenciava
en el sentit de que l'oferta en català, no? La possibilitat de consumir televisió en català, doncs, malauradament és minoritària a Catalunya. El que no pot ser és que sent això així encara ho sigui més. Perquè l'eclosió, i vostès ho hauran vist a casa seva, no? L'eclosió de tot el que va ser el pas de la televisió analògica que es deia a la digital, no? Que de cop i volta en aquests darrers anys doncs, ens van aparèixer a totes les nostres llars doncs, desenes i desenes de canals, fixin-se que el que ha progressat des d'aquest punt de vista, i no per una qüestió, diguem-ne, d'atendre els mercats, sinó per decisions polítiques, el que ha progressat és l'oferta bàsicament en castellà, no? Principalment ha progressat aquesta oferta en castellà. Fixin-se que hi ha una dada que és, diguem-ne, que és prou eloquent des d'aquest punt de vista. Tenint menor capacitat d'oferta, hi ha més audiència en català. Que normalment, no? Allò que té més audiència hauria de ser primat. Aquí els governs espanyols ho han fet al revés. Això també, diguem-ne, és nota per la reflexió. Sent així, doncs, si ara encara volen collar més, perquè la percepció que tenim doncs, és que hi ha una voluntat d'anar encerclant TV3, no? L'altre dia el mateix president de la corporació, això afecta més directament a la corporació, doncs va tenir l'oportunitat d'explicar en el Parlament, a la comissió corresponent, doncs el canvi de criteri, mira per on, no? Canvi de criteri en la interpretació de les normes tributàries sobre el tema de l'IVA, que té com a conseqüència, mira quina cosa més senzilla, que de cop i volta aquell IVA que es podia repercutir i que es venia repercutint doncs, en aquests últims anys, no? Doncs ara no es pot repercutir. Passat això per la traductora vol dir 24 o 25 milions de castanya més l'any. Vol dir 24 o 25 milions disponibles menys. Per un canvi de criteri. No és que hagin canviat la normativa, no. És que de cop i volta canvien el criteri. Està bé, no? Un té al final la sensació que van fent anar la rosca, van collant, i òbviament aquesta decisió, diguem-ne, que a més ve d'un govern on malauradament té credibilitat en això de tancar canals. És a dir, no és aquesta una denúncia pública d'una cosa que sigui impensable que pugui passar. Aquesta gent són capaços i es queden, en aquest sentit, doncs ben amples. Eh? Tanquen canals i es queden ben amples. I allò que els molesta, tenen tendència, veient ara aquest debat de la setmana passada sobre les xarxes i sobre internet, tenen tendència a les coses que els molesten mirar de silenciar-les. És a dir, que té una càrrega aquesta denúncia que fem avui, diguem-ne que no és de paràmetre tècnic això, eh? I a més, diguem, anar encotillant, anar encerclant, anar limitant una televisió, l'acaba abocant a ser residual i a no ser competitiva. I quan entres en una espiral de residualització, de no ser competitiu, cada dia ho ets menys. Perquè cada dia se't fa més difícil trobar anunciants i vas entrant, diguem-ne, no, en un cercle de caure cap avall. No? Ells volen procurar situar les coses en aquest punt, des d'aquesta perspectiva, a jutjar pels fets, jo no n'acabo tenint cap mena de dubte, no? Que hi ha aquesta voluntat d'acotar al màxim, de limitar al màxim el que és Televisió de Catalunya. No? Què més? Espera, encara no ha acabat. Vostè creu que a dos dies de les eleccions europees el govern de Rajoy aprovarà això? Això per una part. Segona, hi ha dues comunitats que s'assemblen una mica més, no en el tema idiomàtic, a Catalunya, que seria Euskadi i Andalusia, que tenen més d'un canal. Han parlat vostès amb ell a veure què faran abans de... Donada la situació de que ja fa temps que es veia venir aquest problema? Hi ha converses, evidentment, amb tothom.
La situació en el cas de, del País Basc és diferent també per raons, diguem-ne, de plantejament lingüístic, si vostè vol. Jo crec que totes les solucions doncs, per cada país són aquelles que la gent de cada país decideix i han de ser des d'aquest punt de vista respectades, no? I jo no ho sé, la informació que nosaltres tenim és que aquest Reial Decret ja havia d'haver anat divendres i si no el divendres que ve. Aquesta és la informació que nosaltres teníem, no? Si com a conseqüència d'aquesta denúncia pública i de les gestions darreres que estem fent tot això queda avortat, millor que millor. Millor que millor, perquè és evident que fora d'un període electoral sempre hi ha més possibilitats doncs de, diguem-ne, de fer debats segons quins sentits, o almenys per aquest tema que ens ocupa, que poden resultar finalment més eficaços. Jo penso. Però davant de la informació que nosaltres teníem, escolti, el fet de que hi hagi campanya electoral, doncs, esclar, la vida continua corrent, per entendre'ns, no? I nosaltres, arribats a la constatació de les no respostes i de les instruccions de que havíem d'abandonar una part de l'espai radioelèctric que ocupem, doncs actuem, no ens ho guardarem per nosaltres, perquè jo crec que això ens ha de permetre doncs, teixir les complicitats que de ben segur que trobarem entre les diferents formacions polítiques catalanes i d'altres, òbviament, perquè no acabi produint-se més quan ja entenem doncs, solucions tècniques de sobre. No? Aquí. Sí, li voldria preguntar d'una banda. Ha dit que d'aquestes tres conseqüències immediates podrien ser o les tres o la combinació de totes tres. Voldria saber quines combinacions són possibles, és a dir, si s'eliminen dos canals i queden excloses les altres, o si es renuncia a la reciprocitat i a l'ACD es poden mantenir dos canals, etc. I també una segona pregunta, voldria saber de quines eines legals disposa la Generalitat per frenar això, apel·lant fins i tot a instàncies europees. Si bueno, i abans d'arribar a les instàncies europees anirem, evidentment, quan coneguem com queda redactat amb precisió aquest Reial Decret, perquè tot això havia d'haver anat, ara entraríem en qüestions que potser els explicarien millor ells, no? Però hi ha d'haver un pla tècnic, les coses no es fan d'aquesta manera, de fet les lleis preveuen que si s'haguessin de prendre aquestes mesures ni tan sols d'aquesta manera que les estan prenent, no? Ells s'excusen amb urgències que venen de fora i vés a saber què, i ho acaben imposant, per tant, de fet, en el seu moment, quan tinguem tots els elements de la lletra petita, sobretot des de la perspectiva que vostè em preguntava, de l'àmbit més jurídic, de com ho acaben instrumentant, no? Nosaltres actuarem des de tots els punts de vista. No? La decisió que avui prenem de fer públic aquesta circumstància i decisió és perquè encara entenem que estem en el temps de la política i de les relacions institucionals. Per tant, si arriben altres moments perquè s'exhaureix aquesta via, doncs aleshores ja actuarem. No? Respecte a les conseqüències, doncs és evident que si vostè té un espai per emetre i vostè el que fa en aquest espai és emetre canals, és apostar per l'alta definició, és reservar uns espais per a la reciprocitat, perquè és la seva decisió, i a vostè tot aquest espai li redueixen a la meitat, haurà de sacrificar coses, era per fer-ho entendre. Quines? Doncs escolti, com que estem convençuts que això li donem la volta, si no n'hauríem sortit aquí, ens hauríem resignat i ja els hi explicaríem doncs, que és les decisions que s'han pres, no? De si s'han tancat un o dos canals, de si s'ha abandonat l'alta definició i de si definitivament doncs, hem enterrat la reciprocitat. No? Això era, diguem-ne, perquè entenguessin allò que de fet és obvi. Tu tens un espai així, passes a tenir-lo la meitat, allò que estaves fent doncs amb aquest espai, doncs és evident que no ho podràs continuar fent. Em sembla que és de sentit comú. No? Quines decisions es prendran? Jo ja li dic, estem convençuts que a conseqüència d'aquesta decisió, vaja, aquesta esperança la tenim, no la podem pas perdre, no? Doncs hi haurà una reconsideració. Perquè reitero, i a més això el senyor Puigneró en el moment que correspongui i ja ho ha fet, i en aquells àmbits doncs, tècnics, perquè és un debat en aquest cas sí tècnic, no? Arguments, motius, justificacions per fer, diguem-ne, el que s'ha de fer des d'un punt de vista tècnic d'una altra manera, sense que afecti els canals de la televisió pública de Catalunya, n'hi ha.
Quin argument els dona el govern espanyol per prendre aquesta decisió? Bueno, ells, pel que ens consta i ens diuen, doncs, el que és conegut en part per vostès, les necessitats d'espai radioelèctric a favor de, diguem-ne, d'allò que es coneix com a dividend digital, no? I la pressa. No? Estem aquí, no? Estem aquí. Excuses de mal pagador, que se'n diu col·loquialment. Sí, no sé si ho ha contestat, amb disculpa perquè he hagut d'entrar un moment al butlletí i m'he perdut una part del que deia, però quan en un primer moment es va parlar del dividend digital, d'aquesta necessitat de reorganitzar l'espai, en cap moment amb els tècnics amb què vam parlar, per exemple, ens van comentar que ens van alertar que hi hauria una falta d'espai, és a dir, si s'ha de deixar un espai al 4G, el que ens deien era la resta de canals el que s'hauran és de, entre cometes, enxubar en l'espai que queda, però no que faltaria espai. No sé si en aquest moment el govern espanyol ha canviat en aquest sentit, us ha advertit que sí que falta un espai? Quan li dic que hi ha raons tècniques doncs que permeten justificar que les coses podrien fer diferent, va precisament per allà on diu vostè. I el convenciment, no, de tota la gent que hi entén, doncs que no caldria obligar a que Catalunya, doncs, haguéssim de Televisió de Catalunya hagués de perdre la meitat de l'espai que té consignat, perquè parlem d'això, que la corporació es quedi sense la meitat de l'espai que té assignat, amb totes aquestes conseqüències que abans els hi descrivia que podrien acabar passant. Entenguin-me bé que estem en una situació de condicional. Veurem si s'acaba produint. Estem aquí per intentar evitar-ho, precisament, no? Però cert, és a dir, hi ha alternatives. Per això ens inquieta la decisió, perquè sabem que hi ha alternatives. I quan les coses tenen alternatives i malgrat haver-hi aquestes alternatives es pren una decisió que afecta particularment, d'una manera molt particularitzada, amb una televisió, que és la Televisió Pública de Catalunya, escolti, vol dir que hi ha una decisió política darrere. Quan tu tens diferents alternatives, des del punt de vista tècnic, i n'esculls una que, a més, doncs, perjudica a la Televisió Pública de Catalunya, vol dir que darrere, no ho sé dir d'una altra manera, hi ha una decisió clarament política, no? Què més? I poden jugar els canals que s'han tancat, és a dir, es busca espai, per exemple, per ubicar els que s'han tancat ara recentment, per exemple, podria ser una raó, a part del 4G, o no us ha arribat? No, els canals que s'han tancat de les televisions privades espanyoles, no, això és per raó de que van estar mal adjudicats, parlant en plata. M'explico? Ja està. I per tant, doncs, suposo, no ho sé, que una cosa que ha estat mal adjudicada i arriba als tribunals i el tribunal diu no, escolti, el govern de torn, això el dia que ho va adjudicar, ho va fer a dit i no ho havia d'haver fet a dit, posem per cas, no? Més o menys van dir una cosa semblant a aquesta, passat per la traductora, ja s'entén, amb unes paraules, diguem-ne, molt més elegants que les que acabo jo d'expressar. Doncs llavors, quan aquestes coses ja passen, no sé, ja decidiran ells què en fan, no? Però no, el debat era de com s'havia procedit a l'adjudicació d'unes freqüències. No era un debat vinculat a l'espectre radioelèctric, estrictament, a la capacitat, no? De dir, escolti, aquí, en aquest espectre, això al final és, encara que sigui virtual i ens costi identificar, això és com una autopista, no? Una autopista que té una potència de pas, i diu, no, escolti, ara aquí han de passar uns altres cotxes i per tant els altres s'han de primar més, no? Això és el que ells expliquen en relació al que ara els plantegem. El debat d'aquestes, diguem-ne, d'aquestes freqüències que s'havien atorgat malament era una altra, era que s'havien fet malament les coses i per tant ells sabran com les corregeixen i, diguem-ne, i quin assumeix les responsabilitats, no? Que això, per cert, potser se n'ha parlat poc, no? Per tant, són dos debats en aquest sentit diferent, I nosaltres el que defensem, el que estem explicant, el que estem dient, és que ens volen, diguem-ne, fer saltar de l'autopista quan hi ha lloc de sobres. Si aquesta metàfora valgués, diguem-ne, seria així, no? Diuen, escolti, ara aquí resulta que a l'autopista s'hi han d'incorporar més actors, els de Televisió de Catalunya, la meitat que marxin, no? I dius, però escolti, però si hi ha lloc per tots,
si tècnicament hi ha lloc per tots. Ah, no, no, escolti, de moment vostès apartin-se, es queden allà a la cuneta, no? Doncs estem en això. Molt tècnica, és, el, per dir-ho també en termes de traductora, l'interruptor suposo que està en mans de l'administració central de l'Estat, ho dic en relació a la pregunta que li feia abans la Montse de si, potser també recordant com va començar la pròpia TV3, en el procés polític que ara s'engega, vostès hi veuen algun marge, o hi tenen algun marge, millor dit, de, entre cometes, d'insubmissió? Sí, comprendrà que, diguem-ne, que ara eviti el titular insubmissió sí, insubmissió no. Nosaltres farem tot el que estigui al nostre abast perquè les coses, per defensar el que tenim, que torno a dir que ja és poquet, és minoritari el català en l'oferta que tots tenim a casa de televisió en obert, no? És així, és això, no? Per tant, avui fem públic una situació després de mesos d'intents de negociació, en alguns casos sense resposta per part del govern espanyol, i que acaben amb una comunicació de dir vostès vagin abandonant un espai que ocupen. Bueno, estem en el punt de fer-ho públic, vostè em vol transportar en el temps, doncs si tot això va acabant malament, una passa i una altra, una altra i una altra, doncs escolti, comprendrà que nosaltres amb això ens hi posarem molt forts. Però no em faci generar un titular d'insubmissió sí, insubmissió no, perquè no ho vull vincular amb això, perquè sap què passa? Que després el que acabem d'explicar avui quedaria absolutament subordinat a la Generalitat es declara insubmissa o es declara no insubmissa, que no ens faria cap aportació per allò que nosaltres, comprendrà que li digui, volem defensar en aquest moment, volem explicar en aquest moment, i l'estratègia que s'intueix, no només s'intueix, sinó que explico d'aquesta pròpia compareixença pública, no? Que és posar un plantejament d'actuació institucional i política a partir d'ara per als propers dies, amb un objectiu primer, que és que aquest reial decret de moment no s'aprovi, i a partir d'aquí, doncs, evidentment, jo confio, espero, desitjo, digue-li vostè com vulgui, que a través de l'actuació política, pública, gràcies a vostès en part també, per la capacitat que tenen de fer-se ressò de les coses, doncs aquesta situació, que és, de fet, absurda, no s'acabi produint. Alguna pregunta més en català? Passaríem al castellà, ho deixarem aquí. Sí, un poco un resumen de la situación que nos ha contado sobre el tema de la televisión y lo que les pide el gobierno. Bueno, pues comparecemos en esta convocatoria un tanto excepcional, ¿no? No es que no hayan convocatorias de este tipo en el Palau de la Generalitat, pero no son las más habituales, pues para explicar que según la información que nosotros tenemos, el gobierno español está a punto de tomar una decisión que de tomarse, es evidente que hablo en condicional, ¿no? Que de tomarse, pues realmente pondría en peligro la televisión pública en Cataluña, TV3, ¿no? Y con ello la oferta de catalán, que ya es hoy claramente minoritaria, es decir, la oferta en catalán pues está en torno al 23-24% de toda la oferta que hay en televisión en Cataluña, solo el 23-24%, ¿no? De tomar esa decisión por parte del gobierno español, eso aún se pondría más en riesgo, comportaría tres tipos de consecuencias, ¿no? Tener que cerrar canales de televisión de Cataluña, abandonar la alta definición como apuesta estratégica, tecnológica, que está haciendo Televisión de Cataluña y que, por cierto, hacen todas las televisiones que quieren ser punteras y que quieren estar al día. Y luego, tercera consecuencia también sería, de tomarse esa decisión, pues, de hecho, liquidar ya para siempre la posibilidad de la reciprocidad entre la televisión de las Baleares y eventualmente, si, como dicen algunos, y esto lo tendrán que decidir ellos, en el ámbito de Valencia, pues la recuperación de Canal Nou, que a mi modo de ver, pues nunca se tendría que haber cerrado, ¿no? Esta es la consecuencia de una decisión que se puede tomar, esta es la información que tenemos, sobre la base del Real Decreto, después de intentos por nuestra parte de abrir diálogo, de abrir negociaciones, que en muchas ocasiones,
con cartas que ni tan siquiera han sido contestadas y que al final se ha resuelto con una comunicación a la Generalitat de Cataluña, que es quien gestiona los espacios, ¿no?, radioeléctricos que explota luego la Corporación Catalana de Medios Audiovisuales, es decir, TV3, donde se nos dice que la mitad del espacio que tiene ahora Televisión de Cataluña tiene que abandonarlo. Esto es así, ¿no? Cuando además nosotros podemos, digamos, acreditar que no hay razones técnicas para ello, que no las hay. Ha dicho que es una decisión política, que no sí, es técnica. Sí, yo... perdón, diga, diga. Es una decisión, bueno, dice pues, que es una decisión política, ¿cree que es un ataque a Cataluña? Constatadas, yo no he dicho nada de ataques. Esto supongo que... Bien, al... sí, no, claro, porque da igual, al final uno ya... Es decir, si en un caso como ese, donde hay alternativas técnicas distintas, ¿no?, donde se trata, digamos, de facilitar, de posibilitar que de una forma, digamos, tecnológicamente correcta, haya espacio pues para todos los operadores, sean de televisión, sean de telefonía, pues para aprovechar el espacio radioeléctrico, ¿no? Si hay soluciones técnicas para que todo el mundo circule por la misma autopista, para poner esa metáfora, ¿no?, cuando uno decide que hay unos que se tienen que aparcar para que circulen otros, habiendo alternativas, eso es una decisión política. Y además es una decisión política que perjudica, evidentemente, a la oferta en catalán de televisión en Cataluña, donde ya es claramente minoritaria esta oferta en catalán de televisión en Cataluña, ¿no? Bueno, a partir de ahí, que cada cual haga sus juicios, ¿no?, sobre si esto es una cosa u otra, ¿no? En cualquier caso, es evidente que es una decisión política si se consume, por tanto, como consecuencia, evidentemente, de escoger entre las distintas opciones aquella que además pues limita la expresión en catalán en el ámbito de la televisión. El margen que les queda sobre la insumisión o no de la que ha comentado y luego también el paralelismo que ha hecho con el debate que hay ahora en Internet, que ha dicho que lo que no les no, gusta... No, la sensación que... De acuerdo. Fíjense, nosotros comparecemos hoy ante un debate que ya estaba, digamos, presente en los ámbitos más técnicos, ¿no?, que había la convicción por parte del mundo más técnico, más especialista en la materia, que aquí hay espacio para todos, ¿no? Pero llegada la comunicación por parte del Ministerio, del Gobierno español, en el sentido que tenemos que abandonar la mitad del espacio que explota Televisión de Cataluña, pues oiga, digamos, esto... perdone, ¿la pregunta cuál era? Que ahora yo me he despistado aquí, andaba pensando... Ah, no, sí, claro. Ante esto, disculpen. Sí, sí, esto de ir... uno va intentando hacer lo mejor que sabe, ¿no? Usted me preguntaba sobre la insumisión, ¿o no? ¿Y qué margen tenemos, de hecho? Entonces, situar las cosas así, nosotros hemos intentado hacer lo que corresponde, ¿no?, que es establecer negociaciones, interactuar, dar información, y al final se nos comunica que no, que nos tenemos que apear, que tenemos que dejar la mitad del espacio que tiene Televisión de Cataluña. Bueno, pues por eso comparecemos, porque con esta comparecencia pública, con esa denuncia pública de los hechos, ¿no?, esperamos que la aprobación del Real Decreto se demore, en primer lugar, ¿no?, que se pueda abrir una negociación que hasta ahora no se ha querido abrir, ¿no?, que haya, y que sabemos, la posibilidad de encontrar pues respaldos políticos, también lo vamos a trabajar a fondo los próximos días, ¿no?, y a partir de aquí que se reconsidere la decisión. Creo que hay margen. Sinceramente creo que hay margen, ¿no?, porque técnicamente hay alternativas y nosotros somos capaces de demostrarlo y acreditarlo, ¿no? Luego se verá. Nosotros comprenderá que ante lo que es y representa Televisión de Cataluña, pues como gobierno vamos a hacer todo lo que esté a nuestro alcance pues para que no haya una afectación en el sentido negativo, que si se tomara esta decisión la tendría, evidentemente, ¿no?
en el debate en Internet. Bueno, no, la sensación que uno tiene, porque no solo es esta decisión, ¿no?, que se nos ha comunicado recientemente, sino otras decisiones que se van tomando, la que explicó, por ejemplo, y esto es más competencia de la Corporación Catalana de Mitjans Audiovisuals, ¿no?, lo que representa un cambio interpretativo en relación al tema del IVA, que afecta particularmente a Televisión de Cataluña, también a otras, pero de una forma muy significativa a Televisión de Cataluña, ¿no?, que puede representar el perder o el tener 24 millones de menos de euros. No es una broma, ¿no? Es un impacto fuerte en los presupuestos de la televisión pública, ¿no? O sea, cambios de criterios sin cambiar las normas de interpretación. Esta decisión que se nos dice que la mitad del espacio se tiene que abandonar, ¿no? Y una impresión generalizada, ¿no? Porque lo que sí sabemos es que, lamentablemente, ¿no?, el Partido Popular, el Gobierno del Partido Popular, credibilidad la tiene a la hora de cerrar canales de televisión, ¿eh? Porque ya lo han hecho. Y se quedan tan campantes, ¿eh? Esto es así, ¿no? O sea que no estamos ante una amenaza, digamos, improbable, ¿no? Estamos aquí, ¿eh? Y además la sensación que también tenemos todos, lo digo a colación del debate de la semana pasada, que por parte del Partido Popular y digo del Gobierno particularmente, ¿no?, cuando hay debates y medios que les molestan, todo el tema de internet de la semana pasada, tiene esta tendencia a cerrarlo. Las cosas que molestan se silencian. Las cosas que molestan, disculpen, las cosas que molestan se silencian. No existen, ¿no? Bueno, esto lo hacen en bastantes cosas, por cierto, ¿no? Gracias.